Potser hauria de raconar la ciutat. Aquest hivern feixuc que em trepitja la son quotidiana. Arraconar fums i feina, el fred de l'esmorzar fred, la famolenca angoixa del cafè. I les hores ja viscudes, les maleïdes hores que em pugen cames amunt, que em formiguegen a la pell. Hores sempre viscudes del demà, de l'ara. Potser hauria de deixar de banda tota aquesta roba serada sense pluges, l'hora de l'esguard, amb el seu bagatge mortuori i buidar-me. Sentir un no-res arraulit, com quan et tremola el cos amb un calfred sota l'abric, o com quan bressoles un infant i tot és en ell. Així, buit, viure des d'aquesta naixença, sense fregar la vida. Saber el mar sense que m'esquitzi l'escuma, veure els vèlams a l'horitzó i comptar els dies per albades i pescadors. Saber els carrers amb altres velocitats, sense sentir el pes de l'asfalt sota els peus, la ciutat lleu i sense direccions. Els carrers tots es dirien d'enlloc i les places rajarien fons fins a vessar. Tota brutícia, sense rancor. Ans la mort seria un dia anant vestit de dies. No em prendria res, no tinc res, no tindria cap lligam amb les absències i el dolor em seria impossible de prendre sense rancor. Ens no prendria cap pell, només saber el cos nu, el batec del ventre, la vall tendra del teu melic i l'escalfor del teu sexe i els teus llavis. Els teus mugrons erectes no em farien mal, sense records d'estima, però duc als peus les algues tremoloses d'un mar que ara puc anomenar germà. Ens du al seu ventre el batec del meu dolor i porto les mans al quitrà fosc dels pous immesurables dels carrers, de la feina i la ciutat. Una immediatesa estúpida per ser-hi, haver de ser-hi, de complir les esmolades promeses que mai vaig fer i sé i em besen i em prenen totes les absències. Em frenec rancor, desdeixutes places i la mort em batega a les entranyes, estirant els braços i omplint-me d'aquell altre buidor. Bruta, tanmateix, estimada, si m'esquitxa la mar i sé els noms dels carrers de la meva ciutat, si puc recordar els noms de tots vosaltres que ja no sou, i encara puc somriure amb el record de vostre riure, si sé que no puc escapolir-me de la mort ni en la vida, si tot això ho he viscut. Estimada,
On són les mans que ploraran desig a la teva pell? On l'esbord damunt